candidat de Convergència i Unió a les eleccions europees, Francesc Gambús, s'ha reunit amb un grup d'empresaris agroalimentaris de l'Alt Empordà. Ho ha fet en un hotel de Figueres després de visitar casa Empordà. Avui visito l'Alt Empordà i el visito igual que he estat visitant altres comarques de Catalunya, intentant fer unes quantes reunions amb diferents sectors econòmics importants, i el sector agroalimentari a l'Alt Empordà doncs és el segon sector de totes aquestes comarques després del turisme. A més, és un sector que ha aconseguit generar sinergies amb el turisme i, per tant, es retroalimenta, que és el 40% del sector agroalimentari a les Terres de Girona es concentra a l'Alt Empordà, i a més amb unes característiques d'innovació, de recerca, de modernitat, que de cara als propers 6 anys a la Unió Europea i als nous programes de finançament doncs tenen un gran espai per treballar i un munt d'oportunitats per buscar, i per tant vinc bàsicament a escoltar les preocupacions del sector, a prendre nota i doncs, per posar-me a disposició per treballar amb ells de cara a aquests propers 5 anys, que realment puguem treure tots plegats profit de tots aquests recursos que la Unió Europea posarà a disposició al costat de la política agrícola, no restant-hi, sinó al costat i com a complement a la política agrícola comú. Gambús ha destacat la importància del contacte directe amb les persones en aquesta campanya de cara a les eleccions del dia 25. Nosaltres estem convençuts que, i Convergència i Unió a més, que som dos partits molt de país, molt arrelats, molt capilaritzats, estem convençuts que aquesta és la forma de fer campanya, el parlar amb la gent. Segurament la política s'ha oblidat durant un temps de parlar amb la gent i hem de tornar a parlar amb la gent, i per tant la millor eina de la que disposem, al costat dels mitjans de comunicació, al costat de les noves tecnologies, al costat dels mítings més tradicionals, doncs és aprofitar totes les hores del dia per parlar amb molta gent i per tant fer actes de petit format. Francesc Gambús ocupa el número 2 de la llista de Convergència i Unió, encapçalada per Ramon Tremosa.